Museu del Joguet de Catalunya de Figueres ha acollit la presentació del grup empordanès de música tradicional Mini Estrès. S'han definit així davant del públic que omplia la sala Brossa Frègoli. Som un grup de músics empordanesos, cal dir que som tots amateurs, no n'hi ha cap de professionals, tots tenim altres feines i altres coses, però que la nostra passió és la música tradicional i els instruments tradicionals. Ja fa molts anys que interpretem en diferents formacions i ens hem especialitzat en aquests instruments del nostre país. Els nou components de Mini Estrès han ofert una petita selecció del seu repertori. Mini Estrès oferiran concerts, cercaviles i balls folkis.